felicitats. Eh, van guanyar la seva coalició a les eleccions a les Corts Espanyoles, que li va fer dir allò del hat-trick, sumat a les municipals. El Sumat sí, a les eleccions al Parlament de Catalunya, que el van fer a vostè president, ara fa un any. Ara. ara fa un any. Que per això som aquí. Ara fa un any. Per repassar el que hem pogut fer durant ara aquest any. Ara fa un any de les eleccions. Ara fa un any de les eleccions. I 11 mesos de l'arribada al govern, sí. President, eh, si repassés mentalment aquest any, admetent que la situació econòmica ha anat empitjorant, empitjorant i no sembla que s'hagi d'aturar, de quines decisions que ha pres aquest any se'n penedeix? Considera que han estat un error? Doncs miri, més que un error, jo li diria quines decisions a mi doncs, eh, m'han dolgut haver de prendre. Moltes. Això li puc assegurar. Res del que s'ha hagut de decidir aquest any ha sigut eh, senzill, eh, res ha sigut fàcil, i moltes coses no han sigut gens agradables. Aquesta és la realitat. Ara eh, m'han dolgut, sé que són decisions que en, algunes, eh, en algun sentit doncs, tenen conseqüències, crec que són decisions eh, que cal emprendre, que s'hi ha de posar coratge, s'ha de marcar el camí, s'ha de demostrar que si el país necessita un determinat doncs, lideratge ens hi hem de posar i no ens ha de fer por ni hem de tremolar per això però eh, sabent que al final doncs, és el que busquem, que no, en definitiva doncs, és una bona sortida de la situació en la qual ens trobem, i jo li he de confessar que són decisions totes elles, doncs, pràcticament totes elles doloroses. Però no hi cap amb... pràcticament d'agraïda. Amb el cor a la mà, president. Si ara fos a fer, hauria retirat l'impost de successions, sabent que de la falta de recapte d'aquest impost podria, per exemple, no haver hagut de retallar el Departament d'Universitats? Per exemple. Miri, Uh, Ara, si fos a fer... Sí, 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 si fos a fer... Miri, uh, no me'n penedeixo per una raó. Eh? És matèria opinable, ja li admeto. Eh? Vull dir que no pretenc amb això ser doctrinari ni uh, intentar fer passar el clau per la cabota. Eh? Però hi ha una raó que jo crec que és molt poderosa, o, com a, o dues. No? Una, això era un dels pocs temes que figurava en un programa electoral que s'havia elaborat ja en temps de crisi, finals del 2010, on estava en plena crisi, i que eh, era conegut per tothom, perquè havia estat objecte de polèmica. El mateix govern anterior de la Generalitat, el tripartit, havia fet una mossegada en aquest impost a la baixa molt important, de fet molt més important que la que hem fet nosaltres en aquest moment, renunciant a una part d'ingressos molt més important que no pas ara, però figurava en el nostre programa i jo em vaig presentar a unes eleccions i vaig entendre una cosa i en aquest sentit no me'n penedeixo, que és que en aquest moment els governants han de ser molt creïbles el pòsit de confiança que té un governant, tal com està la política, a més a més, que no està precisament en el seu millor moment, el pòsit de crèdit, eh, de credibilitat que té un governant és fonamental, perquè les decisions que s'han de prendre són tan complicades i requereixen tanta comprensió per part de la gent, tant fair play per part de la societat, tant eh, sumar-se a un determinat projecte sabent que això no agrada a tothom o que a vegades ocasiona eh, decisions eh, empipadores, no? Aleshores, aquest valor de la credibilitat, del, del generar confiança, això és fonamental. No? I si jo hagués tirat enrere amb aquella decisió poc just, just després d'haver arribat al govern, hi hauria hagut gent que d'això en feia una qüestió important, perquè figurava en un programa mm -hmm. que haurien dit Mira, veus, diuen una cosa a la campanya electoral abans de les eleccions i just després en fan una altre. Però ara li ho podríem dir, per exemple, de tots els compromisos que marcava el, el programa de govern sobre salut, per exemple. No, perquè vostè no els hem ha Sí, perquè vostè ha hagut de prendre decisions que ha incrementat llistes d'espera, inevitablement, ha hagut de reduir els recursos de salut, i tot això, sí. el, el programa, figurava exactament al contrari. No, no, exactament al contrari, no, perquè el programa, si vostè ho recorda, era un programa que ja parlava molt d'austeritat. Recordi que les expressions quan hi havia la campanya electoral de fa un any, en els mítings, què dèiem? Ens trobarem la Generalitat escurada. I alguns em deien, home, però potser ho exagereu una mica. I quan hi vàrem arribar, no és que estigués escurada, és que estava tremendament endeutada. Recordi el punt de partida. Però llavors, president... Permetin, permeti'm, el sí. punt de partida. El punt de partida eren 8.400 milions d'euros de dèficit, quan el màxim autoritzat del 2010 eren 4.600. Això és com deixar una persona com si fos un nàufrag al mig del mar i sense veure a la costa. I comença a nedar. Sense saber quin és el camí exactament i sense saber si arribaràs a la costa o no. Aquesta és la situació del país fa un any enrere. I aleshores, en aquestes condicions, home, hem aplicat un programa que ja estava fonamentat sobre l'austeritat, que tenia un objectiu, que en aquest sentit estic totalment d'acord amb vostè, que era preservar l'estat del benestar, però és que precisament el que estem fent és per salvar la base i l'essència d'aquest estat del benestar. Recordi que quan hem fet aquestes famoses retallades, uh -huh. els departaments que menys s'han retallat en valor relatiu han sigut... Educació i salut. Ensenyament, educació, ensenyament, salut, seguretat, per tant, Mossos, Bombers, etc., i el Departament de Benestar Social i, i Família. Uh -huh. S'han retallat tres vegades menys, o quatre, que altres departaments, que també són molt importants perquè toquen el tema del creixement econòmic i de l'economia productiva. Per tant, siguem aplicat al programa. I un programa no és per 11 mesos, senyora Terribas, un programa és per 4 anys. Jo em vaig presentar a les eleccions per intentar aixecar un país i això no es fa en pocs mesos. Això requereix un cert temps, un ritme, un camí i eh, aplicar-hi doncs, eh, consensos, idees, i coratge i lideratge a partir endavant. President, un altre dels compromisos de, del seu programa electoral era que durant aquesta legislatura disminuiria l'atur sí. un 10%. Portem 11 mesos de govern i, i l'atur ha pujat. 52.000 persones més, que mm -hmm. fan doncs, que 615.000 persones mm -hmm. estiguin en aquests moments a l'atur. Li queden 3 anys per complir sí. la promesa, li queden 3 anys per, per generar llocs de treball, és una preocupació. Tenim un 20% de la població en risc mm -hmm. de pobresa, com s'ho pensa fer? Quines són les propostes mm. del que vostè anomena economia productiva? No? Doncs, miri, rebobinem una altra vegada. Eh? Fa un any, i jo no deia que aquest fos un programa, aquest objectiu de reduir l'atur a la meitat per situar-lo en els termes promig de la Unió Europea, sí, sí. no vaig dir mai que fos un objectiu, diguem-ne, només d'un partit polític o fins i tot d'un govern. Vaig dir sempre, i recordo perfectament l'expressió, no podrem dir que hem sortit de la crisi econòmica fins que, no tinguem un atur similar al que tenen en promig els països de la Unió Europea. I per tant vaig dir, l'objectiu no de govern, de país, i de país vol dir que va molt més enllà del govern, l'objectiu de país en aquests propers 4-5 o anys, i utilitzava aquesta expressió exactament, és reduir l'atur a la meitat. Però clar, el té aleshores... 9.9, nosaltres el tenim al 20, president. Sí, per això dic, esclar, perquè ja el teníem al 19, el tenim al 19 i mig, i la Unió Europea el té el 10, per tant l'hem de reduir a la meitat. Però el que li vull dir és que aquest no és un objectiu que el govern promet fàcilment crear no sé quants llocs de treball, perquè tot això és que cançó antiga, ja hi estem acostumats, ja sabem els fracassos d'aquestes declaracions i la demagogia immensa d'aquells que ho han plantejat alguna vegada. Jo ho vaig situar com un objectiu de país, sabent que el govern hi té un paper important, però no és l'únic paper, i sabent que hi ha un altre govern, que és el govern espanyol, que té competències molt importants sobre el mercat laboral, sobre instruments de política econòmica. Segueixo dient el mateix, no podrem dir que hem sortit d'aquesta situació de dificultats econòmiques fins que no tinguem un atur similar en el de la Unió Europea. És més, podríem ara passar amb un període, imagini's, tant de bo, de més creixement econòmic o d'una mica més de creixement econòmic. No pinta. Podria... No pinta, però no imagini's pinta. que fos aquest l'escenari... És possible de que temps. estiguem en recessió, com diuen els És informes, aquest any que ve. pot ser així, dissortadament pot ser així. Però imagini's que estiguéssim en un altre escenari diferent. Posats a imaginar, doncs podem imaginar-nos-ho. No? Si aquest creixement no fos capaç de crear llocs de treball, tampoc podríem dir que estem sortint de la crisi econòmica, perquè el factor clau de sortida d'aquesta situació de dificultats és la creació d'ocupació i que hi hagi feina. Aquest és el termòmetre. Vostè em diu, això es pot complir? Doncs miri, quan eh, vam prendre possessió ara fa un any, eh, la situació d'Europa era radicalment diferent. L'euro no estava com està en aquest moment, no hi havia hagut tot el que havia passat aquest estiu a la zona de la moneda única, la Unió Europea creixia més, Alemanya creixia molt i ara s'està eh, no es tancant però creixen menys, no hi havia hagut els problemes que hi ha a Itàlia, Grècia no havia caigut, etc etc. Aleshores, què vull dir amb això? No són excuses, eh? perquè l'objectiu segueix sent el mateix. L'única cosa que vull dir és que depenem d'un entorn que és el que és, sobretot depenem molt de l'entorn europeu, si Europa gira cap a eh, negatiu, això a nosaltres ens agradi o no, ens afecta, no? i podria retardar aquest objectiu de reduir l'atur a la meitat, uns anys més. Però jo em segueixo fixant en aquest objectiu de país, no de govern, sinó de país. No? Però, president, eh, l'estudi recent que ha fet el BBVA diu que aquesta política d'aixugar, de retirar despesa, intentar gastar menys, etc etcètera, etcètera, acabarà paralitzant l'economia i que això no genera, justament, la fe... no genera el que vostè demana, que és que, que es creïn més empreses, que es creïn més llocs de treball. Ara em dirà que hi ha més societats mercantils actualment i que se n'han creat, però eh, no correm el risc de retallant tant la despesa, eh, i realment disminuint la capacitat de dels nostres ciutadans de comprar, de gastar, de crear, acabi sent tot plegat una mala solució per la paràlisi. Deixi'm... És a dir, complirem el dèficit, sí. Deixi'm... potser. Deixem respondre això perquè això és una, aquesta és una reflexió que s'està fent a tot el món, a tot el món desenvolupat i que realment és molt interessant, no? Ehm, uh... Miri, eh, nosaltres no tenim alternativa respecte al camí que estem seguint i vull explicar per què. Com a Catalunya, estic dient, eh? no tenim alternativa d'aquest camí d'austeritat que estem seguint en aquest moment. Si nosaltres fóssim als Estats Units d'Amèrica, tindríem alternativa. Una altra cosa és que l'alternativa fos millor o pitjor que la que estem seguint. Ara li faré una petita reflexió sobre això. Però tindríem alternativa. Per què? Perquè els Estats Units d'Amèrica és un gran país independent, té un gran banc central, pot fabricar bitllets sempre que vulgui, aquest banc central pot actuar sobre la regulació de la moneda, dels tipus d'interès, etc etc. I, per tant, ells poden triar entre fer polítiques molt restrictives o fer polítiques més d'estímuli i de creixement a base de què? D'endeutar-se. Uh -huh. Poden triar. I el president Obama ha triat més aviat endeutar-se, en els seus parlaments això no li caben d'acceptar, ha hagut de fer una mica marxa enrere, però no del tot, però estan en aquesta polèmica i en aquestes alternatives possibles. Però vostè possibles. no es pot endeutar més? Esperi, esperi. Uh, Anglaterra és exactament el mateix, amb una dimensió diferent. Però és un país independent, tenen un estat propi, un banc central a Londres, que a més a més pot regular els tipus d'interès i pot fabricar lliures esterlines. Els altres dòlars, aquests lliures esterlines. Nosaltres estem en una altra història que es diu no només Unió Europea, sinó zona euro. Estem aquí. I aleshores, a dintre d'aquest club, això és un club, eh? hi ha unes normes. I les normes diuen que no es poden fer dèficits per sobre de X. I les normes diuen que hi ha una moneda comuna, un banc central europeu, però aquest banc central europeu no té les mateixes facultats que tenen els altres. I, per tant, no pot fabricar bitllets lliurement. Ni pot regular, tampoc, tot el tema dels tipus d'interès amb tanta llibertat, perquè la seva màxima és controlar els preus. Uh -huh. Això és el que diuen. El Banc Central ha de controlar els preus. Aleshores, què passa aquí? Catalunya està fixada està ficada en, aquesta, en aquest escenari. Quina alternativa té si se li fixen aquestes normes i no les compleix? Doncs mira, l'alternativa és doncs, eh, enfonsar-se, perquè la gent es pensa que un país pot il·limitadament endeutar-se. No, no, I jo, crec, que, una... Sí, sí. Crec que això li entès tothom quan ho explica. Sí, però, escutim, però... però una altra cosa és com reduïm mm. reduïm aquest deute sense que les persones minis. que viuen en aquest país de manera majoritària, la classe sí. mitja d'aquest país, sí. acabi patint Vostè, doncs abans de les eleccions, va apuntar que s'estava plantejant promoure un impost sobre les grans fortunes. Sí. Ho va dir abans de les eleccions, el que ens ha anunciat després de les eleccions són taxes. Ens puja l'aigua, ens puja la benzina, no elimina el cèntim sanitari que va dir en el seu programa que ens eliminaria, ens puja les taxes universitàries. És a dir, d'impost sobre grans fortunes, vostè no, no el pot perdone, posar, perquè no perdoni, té capacitat amb una perdoni, normativa. Perdoni, s'oblida de coses molt importants, senyora Digues. Cosa que vol dir que no devia seguir el que vaig dir aquell dia. Ho vam seguir tots atentament. seguir. Doncs, mira, si ho va seguir, hauria de recordar que jo no vaig començar la meva, la meva convocatòria de premsa d'aquesta manera. Bueno. La vaig començar d'una altra manera i vaig dir, primer, l'impost de la renta de les persones físiques, uh -huh. que a Catalunya està més alt que a tot Espanya, sí, que és el 49%, 49%, el mantindrem en aquest 49%, uh -huh. malgrat que en el nostre programa deien que progressivament aniríem baixant els tipus de la renta. Només faltaria primer. que el baixéssim ara. Heri, dona. Bueno, a, a Madrid està el 45%. Sí, però sí, no Però el que no es pot fer és baixar sous de Hi funcionaris, baixar baixar tot. a Madrid, els estan fent treballar més en els mestres, tenen vagues en el camp de l'ensenyament i tenen el 45% de la renta. Uh -huh. Li dic precisament a favor del seu argument, uh -huh. perquè aquesta sensibilitat de que els que més guanyen en aquest moment han de contribuir més, la vaig explicitar des de el primer moment de la meva convocatòria de premsa. Però és que la segona idea que vaig posar abans de tot això que vostè deia, va ser que si el govern espanyol nou Man, eh, manté l'impost de patrimoni que van refundar els socialistes a última hora després uh -huh. d'haver-lo tret, que jo, a Catalunya, el posaria. Uh -huh. sí, sí. Per tant, fixi's, les dues primeres coses que vaig dir va ser per la gent que més guanya i per la gent que més té. I en forma de pagareu els impostos que us toca pagar i, a més a més, a dalt de tot. Madrid ja ha anunciat que si aquest impost de patrimoni es posa, ells el bonificaran i el trauran. Per tant, estem en un escenari completament diferent. Ara, després vaig dir una cosa, perquè hem de ser realistes a la vida, senyora Terribas. Sumant aquestes dues coses, el 49% dels que més guanyen i l'impost de patrimoni per uns quants de milers de famílies d'aquest país, no resolem un problema de 3.000 milions d'euros. Que aquest és el problema que té Catalunya. Hem d'estalviar, perdó, 2.000 milions d'euros hem d'estalviar aquest any, aquest any que ve. I això només es pot fer de dues maneres, que és les que vaig anunciar. Primer, vaig dir, home, eh, ja que aquest any 2011 hem hagut d'ajustar la despesa i apretar-nos el cinturó, però actuant sobretot sols sobre els serveis públics, la salut, que tantes protestes ha originat, l'ensenyament, serveis socials, les inversions en infraestructures, etc etc, ja que hem hagut de fer això, i jo crec que havíem de fer-ho per donar exemple de que ens podíem apretar el cinturó, ara, com que no podem seguir afectant aquests serveis públics amb la mateixa quantia que ho hem fet, perquè posaríem en perill les bases del nostre estat de benestar que nosaltres volem preservar, Aleshores, ho hem de fer d'una altra manera, aquest estalvi. I com vaig dir que el faríem? 1. Primer vaig dir, abans d'entrar en allò de les taxes que vostè deia, a la gent que treballa a la funció pública, als empleats públics, que la majoria d'ells, quasi tots, tenen feina pràcticament assegurada, en aquest context de no retallar serveis de cara a la gent, que ja ho hem fet durant el 2011, a la gent de la funció pública, doncs ens haurem d'estrenyar una mica el cinturó. I abans de dir això, ja havia donat exemple, ho vaig intentar, i vaig dir que el govern, començant per mi mateix, aquest desembre, no l'any que ve, no, aquest desembre ja ens traiem el paga extra uh -huh. de Nadal. I l'any que ve ho tornarem a fer, per donar exemple. I aleshores vaig dir, home, aquí hem d'estalviar una part de diners, que això no afecta directament a la població en general, afecta als empleats públics. 230.000 em persones. Molt... Sí, sí, escolta, molta gent, i a mi em dol molt haver-ho de fer, perquè són persones, no, són persones que tenen les seves famílies, i, dic... i per tant em dol molt això, mm. però el que no puc seguir fent, crec jo, és, després d'haver fet aquest esforç d'ajustar la despesa amb temes sensibles de cara a la població, és seguir apretant per aquí perquè podríem arribar a afectar en aquest moment qualitat bàsica de serveis, i aquesta és la, la línia roja que jo em vaig marcar des clar, del que... començament. Peri, peri moment. Per tant, reducció de condicions laborals dels empleats públics. I, finalment, vaig dir això altre que vostè diu. Finalment, al final de tot. No? Vaig dir, ens vendrem patrimoni perquè quedi clar que no volem tenir propietats, eh, empreses, edificis, etc, en un moment en què tanta gent ho està passant malament i hem d'ajustar-nos a la baixa i hem d'estalviar, per tant, ens vendrem patrimoni. Cosa que no és fàcil. Cosa que no és fàcil. Perquè s'ha venut els 200 tota raó, milions d'euros del pressupost del 2011. Molt, ens costa molt, perquè en aquest moment, com que els mercats estan tancats, l'euro està com està, etc., té tota la raó vostè. Ens costa molt, però ho hem d'intentar, jo ho intentaré, sí, sí. vendre aquesta part de patrimoni. I hem fixat més o menys una xifra, 1.000 milions d'euros de venda de patrimoni i d'empreses públiques l'any que ve, l'any 2012. I, finalment, això que vostè deia, finalment, jo vaig demanar, i crec que Bé, jo també em sap greu haver-ho de fer així perquè tampoc m'agrada i com vostè ho comprendrà ni a un president ni a un polític aquestes coses li agraden massa perquè de populistes no ho són gens, al revés, i de populars encara menys. No? Però vaig dir, efectivament, hem d'entrar en un... Si volem mantenir la qualitat dels nostres serveis públics, si volem mantenir això, si volem mantenir el nostre estat del benestar, mentre puguem, mentre no, l'economia no ens repunti una mica, no es rellanci una mica, doncs, ens hem d'anar amb una via d'una major corresponsabilització. Sí, però... I aquesta major corresponsabilització, deixi'm dir-li també una cosa que crec que és important. En aquesta línia que vostè deia, que crec que és correcta, a més a més. No? Vostè deia, ens pujaran l'aigua. És veritat, ja l'hem pujada aquest any 2011. Però fixi's, la vam pujar, però vam dir, a les persones més modestes, de rentes més modestes, que moltes vegades són la gent gran i la gent gran que viu sola, moltes vegades són aquestes, o les famílies que tenen més d'un aturat a casa seva, en aquests no els hi pugem res, o pràcticament res. A canvi, els que tenen una mica més, perquè consumeixen més aigua, doncs paguin una mica més. Primer, les taxes universitàries que vostè deia, ja les hem pujat aquest any 2000, a 2011. Sí. Sap quina cobertura tenen les, taxes les matrícules universitàries sobre el que costa cada alumne a la universitat? Jo m'he promès que no li respondré preguntes. Si ja que no em deixa ja, parlar, perdona, no, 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 que ja que, que crec no em deixa preguntar, és, com a mínim no em pregunti vostè. Crec que és important explicar-ho, doncs no arriba al no 85%. Sí, el 85% d'una matrícula universitària es paga a través dels impostos de la gent i, per tant, a càrrec del pressupost de la Generalitat. I en el millor dels casos, un 15% s'arriba a pagar a vegà per part d'un estudiant. Van pujar les taxes perquè això no és sostenible. Si volem una bona universitat de cara al futur, que la necessitem, que la necessitem com el pa que mengem, això ho hem de poder sostenir, i la Generalitat no té diners en aquests moments suficients per poder seguir aquesta política. Ens correspon una mica de tot això, perquè aquella gent que té una mica més pugui pagar una mica més de matrícula mm. a canvi d'un programa de beques potent perquè aquella gent que no tenen diners puguin també accedir amb igualtat d'oportunitats a la universitat. I no es podria... Perdoni, eh, aquesta explicació tan llarga, però no, s'ha no. d'entendre tot. Eh? Mm, només faltaria estar aquí per poder-se explicar. Gràcies. Uh, I no seria raonable posar una taxa turística, ja que tenim 45 milions de pernoctacions en un any? També ho hem plantejat, senyora eh? Torribas. Bueno, però també això plantejat... s'aplicarà, diguem. Sí, dona, esclar que s'aplicarà, però què estem intentant en aquest moment? Estem intentant que això s'apliqui de comú acord amb el sector, perquè aquí estem parlant amb un sector productiu que és un dels pocs sectors que estan anant molt bé, estan fent molt bona feina, és un sector que té 400.000 persones empleades en aquest moment. Aquest any han facturat 700 milions d'euros més. Sí, senyora. Per tant, sí, seria senyora. lògic que ells també sí, contribuïssin. Sí, però fixi's, no, tans, no són tant ells. No? Si d'aquí del que es tracta, si s'arribés a posar aquesta taxa que ho hem proposat i que estem negociant amb ells la manera d'aplicar-ho, és un tipus de taxa que, eh, de fet, és una taxa molt petiteta, estem parlant d'un euro. Un euro per, un per euro. persona que vingui, qui ho paga per persona, és el turista, persona, sí, per entendre's. Per notació, vol uh -huh. dir que estem parlant de pràcticament res, és el preu una mica menys del preu d'un cafè, segons on et el prenguis, per entendre'ns, no? i de persones que venen aquí ja fan una despesa suficientment gran com perquè aquest euro no sigui significatiu. Però aquest euro, si el podem arribar a posar, Tenint en compte que tenim tanta gent que ve de fora i que, per tant, això no ho pagaria la gent de Catalunya. Sí, 45 milions pol, de pernoctacions doncs són 45 esclar, milions d'euros, Déu-n'hi-do. Ja, sí, exacte. Vull dir que això, això ens ho estem plantejant. També hem actuat aquí. I amb més coses, fixi's, coses que són molt poc populars. Jo vaig parlar d'aquell tiquet moderador sí. en el tema de les receptes mèdiques. Sí. Ningú a Espanya s'ha atrevit a plantejar això hores Perdoni, ningú. hi ha moltes coses que a Espanya ningú s'ha plantejat, perquè que... per posar-li un exemple, i no m'agradaria parlar d'Espanya, perquè precisament vostè s'ha fet fars de dir que no hem de mirar cap a Espanya per parlar de la política catalana, que ens hem de centrar sí, aquí. Però li he de dir que hi ha comunitats autònomes a Espanya que tenen un 40% de la seva despesa pressupostària en funcionariat sí, i vostè només la té d'un 13. Sí, I vostè actua directament sobre aquest 13, perquè és el que sí. ara em dirà perquè és el que tinc, no, no tinc altra manera de fer-ho, però les altres comunitats no ho fan. Però ho hauran de no fer, senyora Terribas. Sí, ho però quan nosaltres haurem fet tots els sacrificis i els nostres ciutadans estaran que, podran consumir menys, sí. aleshores vindrà el senyor Rajoy i ens dirà recentralització, eh, tornem competències, i vostè què farà? No, no, Amb una majoria no absoluta? Ara no, no, no em no. el mal temps, que prou boira té. Perdoni, però això s'ho ha de plantejar. Eh? Sí, Perquè ja. què? El, el, Mariano Rajoy té una majoria sí. absoluta i ha dit ja que devem anudar-nos sí, en base sí, al principi sí. solidari, sí, president. Sí, sí. Això deu però, escolti, voler dir alguna però, cosa, miri, no? Catalunya en aquest moment té... Eh, no, Catalunya no pot canviar les condicions del que passa a Europa i a l'euro. Això no està al nostre abast. Però una cosa sí que està al nostre abast, que ser un país seriós. Jo no vull ser un país de pandereta. Per tant, si vostè em diu és que els altres no ho fan, m'és igual. Vaja, no m'és igual, em sap greu que no ho facin. Però no per això m'arrugaré. Perquè Catalunya ha de marcar el camí, ha de tenir un lideratge i ha de ser un exemple. I Catalunya, en aquest sud d'Europa, que està tan menys tingut, que ens miren per sobre de l'espatlla, que sembla que sigui una disbauxa total, etc. Escolti'm, en el sud d'Europa aquest, eh, doncs hi ha gent seriosa, i Catalunya és un país seriós, i és un país que que sap, que sap que els deures s'han de fer, perquè sempre els ha fet durant tota la vida. I aleshores, en aquesta alternativa, jo no em puc fixar amb aquells que fan les coses malament. Jo he de procurar fer-les bé. Després sortirà bé o no sortirà bé. I si no surt bé, doncs, escolti'm, la gent, doncs... eh, en el moment d'anar a no, votar, no, no. doncs diran, mira, aquest senyor no ho ha fet bé, doncs n'hem de posar un altre. No. No? Però jo, mentre es pugui eh, fer que Catalunya sigui un bon exemple, encara que els altres no segueixin exactament aquest camí, ho faré. I estic convençut que els altres, poc o molt, hi hauran d'arribar. El que passa que, com vostè diu, Catalunya marcarà el camí. Qui marca el camí rep les bufetades. Ah. Qui marca el camí s'arrisca a les crítiques, s'arrisca a la cridòria, s'arrisca tot el que vostè vulgui. Però Catalunya, si alguna cosa ha fet al llarg de la seva història, és precisament ser un bon exemple de moltes coses. President, mm, un moment. Uh, cap, cap on ens porta, doncs? Perquè si vostè està donant exemple de Catalunya a Europa, perquè entenc que vostè el que està fent és demostrar a Europa que Catalunya és un país seriós, sí, deu ser perquè vostè sap cap on anem. Anem cap sí. a un quadre on Catalunya és una masia al mig d'Europa, per entendre'ns, o anem cap a un quadre on continuem sent els masovers d'Espanya. Això vostè ho ha d'aclarir, perquè uh, aquest és el quadre que pot visualitzar la gent cap on ens porta vostè. sí. Cap on ens Miri, porta. Jo ho he explicat molt i uh, m'agrada poder tornar a explicar. Amb els sí, pactes sí. amb el Partit Popular sí, no quadren, sí. president. Depèn, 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 depèn. Miri, uh, encara que sigui parlar allò 30 segons de la història, no? en els anys 90 llargs, es van aconseguir coses de nació catalana, entre d'altres, doncs eh, tot el desplegament dels mossos d'esquadra i tota la policia de trànsit de les carteres catalanes i això era Presidente. això no era transició nacional, però era nació catalana No hi faci història no? perquè li hauré de recordar no el majestíc no, no, i, era... sí. i li hauré de recordar el notari i li hauré de recordar que acaba de pactar els escolti, em pressupostos em el amb el Partit Popular i l'estatut. Que ja ens anem en oblidat. Que... No, no, jo no me l'he oblidat, senyora Montarribas. Jo no, no. no sé si vostè se n'ha oblidat. Si... Jo no. jo no. Jo no. Jo no. Jo me n'he oblidat. Jo no, com tots els ciutadans que van sortir al carrer. En el En aquests darrers 10 suposo. anys jo he après molt de tot això. I he après molt dels nostres errors, també. He après molt. He après molt del que significa una majoria absoluta del Partit Popular. He après molt del que significa doncs, fer determinades operacions de país quan eh, després eh, hi ha partits a Catalunya que no poden seguir el ritme d'aquestes operacions. He après molt dels enganys de determinada gent que quan estan en política doncs fan tot el que calgui per anar enganyant a tothom o a gairebé tothom i després l'únic l'última cosa que fan és fer honor a la paraula donada. He après molt de tot això. Però també li dic una cosa, jo he de tirar el país endavant. Si jo faig un oferiment a tots els partits polítics a Catalunya, o a pràcticament tots, de fer aquest camí dur de sacrificis, molts em giren la cara, m'abandonen, diguem-ne, no a mi personalment, eh, sinó al govern, abandonen el govern a la seva pròpia sort, i n'hi ha un que pel que sigui, diu, escolti, miri, jo m'hi posaré, jo què he de fer, enfonsar el país o tirar endavant? Escolti, però... Doncs miri, doncs tirar endavant, aquesta és la meva resposta. Aleshores, vostè em deia, quin camí? Doncs el tenim perfectament traçat. Pacte fiscal. Vale, Aturem-nos fi. aquí. Pacte si fiscal és, és el gran tema de transició nacional, el gran tema de dret a decidir, el gran tema de país, que a més a més té un consens intern, no desgraciadament a la, no a la política catalana dissortadament, però sí a la societat catalana, un consens extraordinari. Doncs escolti'm, aquest és el camí. O què anirem a fer ara? Un plantejament a curt termini que a més a més de tots els problemes que tenim dintre de Catalunya ens parteixi, ens divideixi el país en dos i tinguem el 50% de la gent reclamant la masia i 50% de la gent dient que ja, estem fent bé, bé, que ja fem bé fent de mesovers d'Espanya? Anem en aquest escenari? a parlar del pacte fiscal. I, I com i com i com tirem endavant el país en uh -huh. aquestes condicions. Doncs parlem del pacte fiscal, perquè en el pacte fiscal sabem que gairebé tots els catalans volen magia pròpia. Pacte fiscal. Eh? Diguin. Vostè, en aquest pacte fiscal que el senyor Mariano Rajoy no sé de què hablen quan hablen de pacte fiscal, té una magnífica oportunitat sí, posam, per explicar-li sí. a ell i a tots els ciutadans. Mm. Capacitat normativa de tots els impostos, captació i gestió de tots els impostos, suposo, aquest és l'objectiu i reducció del dèficit fiscal de Catalunya fins a erradicar-lo o mantenir-lo al 4%, ara està al 8%, al 4%, com, com deia el seu candidat no a les Corts Espanyoles. No, no cal que ho expliqui no? jo, perquè ja ho ha explicat vostè. No? Si, Aquest... Ha, fet molt ha bé, de quedar clar no? això. Ho ha fet molt bé, no. ja li dic. Ja. És això? Mira, tal com vostè ho ha dit. Sí. Fins al expliquem, 4%? Expliquem-ho d'una manera que potser... Perquè això, capacitat normativa, la gent se'ns perd. Perdona, ja. Poder fer l'impost de grans fortunes que vostè no té capacitat, capacitat de fer. No... Sí, però això no és tan senzill. Capacitat normativa vol dir que el Parlament de Catalunya tingui la facultat de modificar a l'alça o a la baixa els impostos o pràcticament tots els impostos. Pensi que n'hi ha alguns que eh, és impossible que això sigui així, perquè ni el País Basc, que té totes les facultats, se'ls pot modificar els impostos. Per exemple, l'IVA. Uh -huh. L'IVA, encara que tinguéssim un concert econòmic, un pacte fiscal, una agència tributària pròpia, etc., hauríem d'aplicar el mateix IVA que el conjunt de l'estat espanyol, exactament igual que fa eh, Euskadi. No? eh uh, ara l'impost de la renta de les persones físiques podríem tenir més autonomia. En qualsevol cas, el pacte fiscal que es defensa des d'aquest país i des de la nostra des del nostre govern és això que vostè deia. Catalunya hauria de poder recaptar tots els impostos que es generen a Catalunya, això vol dir una agència tributària pròpia que al començament pot ser compartida amb la de l'Estat, perquè són ells que tenen els funcionaris aquí d'Hisenda i nosaltres pràcticament no en tenim, però en qualsevol cas una agència tributària pròpia, recapta tots els impostos, els gestiona i el Parlament de Catalunya fins a uns determinats límits els pot modificar, per tant fent política tributària i política fiscal, i una vegada recaptats tots aquests impostos, seiem amb el govern espanyol, com fan els bascos i com fan els navarresos, i aleshores amb el govern espanyol li diem, mira, de tot això que hem repactat, que hem recaptat, perdó, et donem a tu, paguem. Eh? Tots els serveis que tu ens prestes a Catalunya, té, passes la factura, nosaltres te la paguem, i segon, pactem una quota de solidaritat, perquè tots aquells territoris de l'estat espanyol que necessiten ajut per anar endavant, doncs des de Catalunya els puguem ajudar amb una part. I això, aquesta quota de retorn eh, de Catalunya a l'estat, és el gran tema. Aquesta I és això el... és el que s'ha d'acordar amb Madrid, en el seu moment, com fan els bascos cada 5 anys. Han d'acordar la quota de retorn amb el govern central del Pot concretar del com la vol aquesta quota de retorn Sí, ho han dit moltes vegades. No? Jo crec que si en aquest moment tenim un dèficit fiscal eh, del 8-9% de la nostra riquesa anual, d'això que se'n diu el PIB, no? de la nostra riquesa anual, doncs això no hauria d'anar més enllà, entenem nosaltres, doncs del 4%, que és més o menys el que tenen els territoris més rics, per exemple, d'Alemanya. el màxim que, que acceptaríem. El màxim, el màxim i el mínim, perquè també hem d'entendre una cosa. En un moment en què Espanya... El màxim en i el moment, mínim no és ben bé el mateix. No, fixi's, no. Pot ser igual, el màxim i el mínim, sí. i arriba un moment en què pot ser el mateix, el 4%. Sí, deixem un 4%. Però no, no? ens fixem objectius que, que segurament en el mig termini són irrealitzables, no? Siguem conscients d'una cosa, a Espanya en aquest moment diners per fer això no n'hi ha. A Espanya en aquest moment diners per fer això no n'hi ha perquè només hi ha deutes. Miri com estem, si estem al peu dels cavalls, aquesta és la realitat. No? Per tant, què és important en aquest moment i què és mínimament realista en el cas de que el PP s'hi vulgui posar, que està per veure tot això. Eh? Bueno. Doncs escolti'm, el que és realista és dir, anem a pactar, anem a fer un pacte fiscal que deixi clars els conceptes, que fixi uns calendaris i que sapiguem que en un termini concret arribem a aquests objectius i complint aquests calendaris. I que això respongui en aquest disseny que vostè deia, i que jo, poc o molt, doncs, eh, intentava reexplicar. No? Però... I això és el que és realista en aquest moment, si sí, el PP creu que aquesta és una manera d'entendre's amb Catalunya i de salvar la relació entre Catalunya i la resta de l'estat. Sí, però resulta que el Partit Popular ja ha dit que ells tenen el seu programa i que no aplicaran el de Convergència i Unió, d'una sí. banda, i la senyora de Cospedal va dir que això no estava. Sí, Ara vostè em dirà que la senyora de Cospedal de moment és qui és i no Esclar, és altra cosa. Però, escolti, siguem, realistes. siguem ah, realistes. Quin és el termini que es dona vostè en el calendari per aconseguir un acord o un no acord, perquè estarem tota la legislatura parlant del pacte fiscal i arribarem a les eleccions i direm que tot era culpa de Madrid i que no ho hem aconseguit, o vostè s'ha fixat un calendari pel qual, si arriba al final del 2012 i no ha assolit un acord amb Mariano Rajoy i amb el govern espanyol, es plantejarà un referèndum per fer una consulta i, si no, tindrà un pla B? Miri, eh, primer, més que calendari estricte, perquè ara no tindria sentit que jo li digués, miri, el 30 de juny de l'any 2000, no sé què, no tindria massa sentit això. No? Les coses en la vida no són tan senzilles com això. I eh? eh, a vegades marcar calendaris així no respon més a voler fer un titular o a un punt de frivolitat fins i tot. No? Aleshores, jo més que un calendari concret, el que m'he marcat és un camí. Quin és aquest camí? Primer, intentar que a dintre de Catalunya, en el Parlament de Catalunya, hi hagi el pacte més ampli possible sobre això que vostè acaba de descriure i que jo doncs, recordava, el pacte fiscal. En aquest moment, vostè sap perfectament que a favor d'això hi ha Convergència i Unió, clarament, Esquerra Republicana de Catalunya, clarament, iniciativa amb bastanta claretat, crec que clarament es pot dir que estarien sumats en aquest consens, ells parlen de concert, concert solidari, però en definitiva no està lluny del que nosaltres estem dient, però estan fora el Partit Socialista i està fora el Partit Popular. Aquesta és la realitat. I per tant, el primer propòsit que ens hem fet, no només nosaltres, sinó també Esquerra Republicana, i etc., és intentar sumar en aquests partits amb una posició catalana. Com més àmplia sigui aquesta posició catalana, més força tindrem i més carregats de raó estarem. Què hem de convèncer en aquests dos partits, PSC i Partit Popular de Catalunya? Els hem de convèncer que facin exactament igual que fan els seus homòlegs en el País Basc i els hem de convèncer que la seva gent a Catalunya, la gent que els vota a Catalunya o que els ha seguit votant aquesta vegada, són gent que quan els parles del pacte fiscal i que Catalunya tingui aquests diners que ella mateixa produeix i aquesta facultat de modificar aquests impostos i de, de, de gestionar-los, hi estan d'acord. Per, per tant... Aquí no sé quan ens portarà consulta, això. Consulta, no? Això el porta a fer una consulta. No, ah, això senyora, no és una consulta. Això, senyora Terribas, no és una consulta. Això és teixir uns acords entre els partits polítics aquells que estan fora del vaixell perquè pugin al vaixell. Ah, que confia que entraran en el vaixell. Home, jo no puc, uh, no puc uh, renunciar-hi abans d'hora. És que li han dit ben clar això ja. No, a mi el PSC no? em va dir deixeu passar les eleccions i el nostre congrés del partit. Okay? Eh? Doncs per bona. això falten tres setmanes o un mes. Sí. Doncs el mes de gener, quan hagi passat el congrés del Partit Socialista, cridarem els dirigents del Partit Socialista, els que surtin d'aquest congrés, i els diré, escolteu, mm, hi sou o no hi sou? i amb quines condicions hi sou. I faré exactament el mateix amb el PP de Catalunya, perquè el PP de Catalunya, amb moltes manifestacions que ha fet en aquests darrers mesos, tampoc s'hi ha oposat frontalment en el tema del pacte fiscal. No, a Catalunya no. Ni el senyor Rajoy ha dit obertament que ni parlar-ne. Perquè fixi's una cosa, és que fins i tot des del punt de vista d'Espanya serà una de les últimes oportunitats que tenen per refer una relació amb Catalunya mínimament normal. I si no s'agafen aquí, què? ho tindran molt complicat. No, què vol dir, ho tindran, molt ho tindran molt complicat? Vol dir que aquesta distància que es va produint entre Catalunya i la resta de l'estat, que s'ha anat produint aquests darrers temps, mm -hmm. que suposa la manifestació del 10 de juliol de l'any 2010, en els carrers de Barcelona, que suposa que quan surten les enquestes cada vegada hi ha més gent a Catalunya que diu escolteu, si no hi ha una possibilitat com això del pacte fiscal, doncs Catalunya s'ha d'anar replantejant el seu camí, etc etc. Això és el que jo en dic la transició nacional. Sí. Doncs escolti'm, a partir d'aquí, si el pacte fiscal no és possible, queda un camí que encara és més complicat que el pacte fiscal. I això s'ha de saber, per no fer-nos trampes al solitari. I aquest camí és que en les neurones, en el cervell de molta gent d'aquest país, i en els sentiments de molta gent d'aquest país i vagi entrant de manera molt majoritària, i en aquí encara no hi som, de manera molt majoritària, i vagi entrant la possibilitat de que Catalunya faci aquest propi camí a dintre de la Unió Europea. Però això hem de saber que no és bufar i fer ampolles, que no és un titular, que no és una declaració, i que ens hi juguem la cohesió del nostre país. I el, la cohesió del país també és el futur del país. Eh? El futur del país no només són els diners, també és la cohesió. Hem de saber quina estructura té la societat catalana. Hem de conèixer aquest país i l'hem d'acceptar tal com és. Volem-lo transformar, volem intentar que en el cervell i en els sentiments de molta gent vagi evolucionant cap a una major identificació amb el que és el futur de la nació catalana. Però això no és eh, màgia, eh? això no són cops d'efecte, això no són, eh, no són dreceres d'aquelles eh, ràpides, eh? i aquest serà un procés molt més lent que el del pacte fiscal, que potser es produirà, no li nego, jo mateix no m'hi he negat, al revés, he assenyalat també aquest camí com una possibilitat. President, eh, si no aconseguim el pacte fiscal, eh, per exemple, l'Òmnium Cultural, que per ser aquest any fa 50 anys, deien insubmissió. Val? Això no és, no és una qüestió que hagin dit només ells, sinó que és una qüestió que la gent es planteja a vegades. No? Jo a l'última entrevista em sembla que li vaig preguntar com a la gent que pagui impostos si li retallem els serveis públics, si vostè està prenent mesures que l'afecten i sap que d'altres comunitats ho tenen millor. Sí. Um, això sí que és, per la gent, vostè, alguna la gent, cosa implantejable? Tarribas, no, la gent, senyora Terribas, és molt més madura del que algunes vegades diem, eh? o pensem, però molt més. Eh? Perquè si no tinguéssim un poble madur i un poble conscient de la realitat que tenim, nosaltres el 20 de novembre no hauríem guanyat les eleccions. I vostè ho sap. Sí, però president, pensa que... No, no, que... perquè escolti'm, aquest any passat hi ha hagut una sorollada tremenda i una cridòria tremenda no. amb tot això de l'austeritat, la de les retallades, del no sé què, del no sé quantos, manifestacions, alguna vaga, sí. algun vídeo perdut per aquí, etcètera, etcètera. No? Hi ha hagut tot això, eh? Tot això ja ha sigut, eh? I quan la gent, conscient de la realitat del país, explicant-los la veritat, perquè ells saben que no hem amagat aquesta realitat. Mm. I proposant un camí que és dur, però que és un camí per sortir-ne, aleshores la gent ha dit, escolta'm, mm, eh, això mereix la pena doncs, fer-hi un vot de confiança. No? Sí. Posaré un altre exemple d'un país madur. Què va passar aquest cap de setmana passat amb el tema de la gran recapta? Mm -hmm. Sí, sí. 800 tones d'aliments, semblava impossible darribar etc. etc. No 800, 1.000. I el president del Banc dels Aliments de Barcelona el senyor San Salvador dient, escolti, miri, les bosses més plenes i més gent. Vol dir que el país és conscient de la situació que tenim. Aleshores, què vull dir amb això? Que eh, si en algun moment Catalunya ha de fer un plantejament de molta reafirmació, de molta duresa fins i tot, eh, perquè s'han trencat les cartes definitivament, si veiem que no hi ha cap oportunitat de poder eh, arribar al pacte fiscal, etcètera, fer plantejaments, diguem-ne, agosarats, eh? aquells que estan més marcats per la rauxa, a vegades que pel, que pel seny, I, ja hi som a temps, eh? El que no faré és anunciar-los jo avui, al començament del camí. Això ho has de fer quan et trobes amb els obstacles i quan ja veus que no hi ha més remei que fer això, perquè això també té conseqüències, eh? Això també té conseqüències. I no us preocupi, si un dia hem d'anar per aquí, jo ja li demanaré una entrevista o vostè em convida i aleshores ja ja en parlarem. No? Però ara estem en un punt en què primer hem de ser conscients de la situació econòmica que té el país, hem de ser conscients del nivell d'atur que tenim i dels reptes que tenim a tots els nivells, hem de ser conscients dels altíssims nivells de fracàs escolar que tenim, hem de ser conscients de quina és l'estructura de la societat catalana, que és una societat molt barrejada, amb orígens de gent molt diferent, hem de ser conscients de 300 anys d'història o més de lligams moltes vegades íntims amb el conjunt de l'estat espanyol, i hem de ser conscients de les nostres forces per no pensar-nos que som molt més eh, forts del que a vegades som de veritat i no fer el gegant, i sobretot no fer el ridícul. I si això ho aconseguim, doncs escolti'm, jo gestos de fermesa ja estic disposat a fer-ho i crec que ho estic demostrant en aquests darrers mesos que quan cal prendre decisions doncs, que no són fàcils, eh, si sabem que són decisions que van a la línia del bé comú, doncs passi el que passi s'han de prendre. Per, per tancar aquest eh, capítol, creu que arribaran a un acord amb els sindicats pel que fa a la qüestió de la funció difícil. pública? Molt ah, difícil. Molt difícil. Molt difícil. Ah, perquè ja han anunciat mobilitzacions molt el 14 difícil. de desembre. Molt difícil. No impossible, eh? No impossible. Però molt difícil. Jo soc conscient de la dificultat d'arribar a un acord en aquest tema, perquè sindicats... Però això ho poden rebaixar, vostès, aquestes 19 mesures, mm. algunes de les quals són temporals, d'altres són estructurals, i per tant, per quedar-se, sí. ah, aquestes mesures són negociables, són de màxims? Vostès estan disposats a baixar? I en quins termes? Negociables ho són en la mesura en què estem en un procés de diàleg amb els sindicats i, per tant, quan t'ho seu amb una taula sempre has d'estar disposat a, a, bé, a tenir la cintura suficient eh, com per poder arribar amb un bon acord que al final sigui satisfactori per tothom dintre, torno a dir, de les dificultats. Escoltem, quan dic satisfactori no vull dir que a nosaltres ens agradi tot això, a mi no m'agrada gens. A mi plantejar una reducció dels salaris dels empleats públics i, una, i, i refer les condicions laborals, no és que, no és que hi llenci coets i, i no faig una festa amb tot això. Eh? que passa? Que crec que en el moment en què estem, home, eh, jo no puc eh, sortir ara i dir en el conjunt del poble de Catalunya, aquest any que ve tornarem a fer la mateixa retallada que hem fet el 2011 sobre els serveis públics. Crec que amb això hem tocat os i no podem anar més enllà d'una manera significativa. Per tant, ho he de plantejar d'una altra manera i ho plantejo des d'aquest punt de vista. Venta de patrimoni, corresponsabilització amb determinades taxes i preus públics i els empleats públics, que molts d'ells, insisteixo, tenen feina assegurada i per tota la vida, una, eh, condicions laborals diferents. Depèn de com va parar els mateixos serveis públics, perquè va parar salut, va parar no, educació... No, però no és el mateix. No és Home, el mateix. afectem els sous dels funcionaris, ara hem sí, afectat el els serveis, això... per tant, tindrem funcionaris sí, però... més pressionats, sí, senyora, amb però... unes condicions més dures, amb menys interinatges, però... per tant, amb més feina... Però tots hem de ser conscients de la situació del país... No, no, li dic per què, això eh? que no afecta els serveis però... públics... No, els serveis públics no els afecta, depèn de la professionalitat de cadascú. Escolti'm, jo, eh, perdoni que personalitzi, eh, no només jo, eh, però moltes persones que estem amb càrrecs governamentals o del Parlament, per exemple, en aquests últims dos anys, hem perdut entre el 20, entre el 20 i el 25% del sou. Directe. No el 5, no. Entre el 20 i el 25. Tampoc ens agrada, eh? Tampoc fem festa per això, eh? Això toca. No som masoquistes. Ara, vostè creu que jo faré menys bé la meva feina de president amb el que la pugui fer, no?, perquè ara cobra un 20 o un 25% menys que fa dos anys enrere, cobrava l'anterior president de la Generalitat, doncs no, escolti'm, perquè jo m'hi he posat i sóc responsable mm -hmm. de la meva feina i jo he de suposar que un mestre o un professor doncs eh la primera condició de la seva professió sí, és, la vocació, és, a, és, la, és atendre bé sí. a les persones que classe. Però si tenen, tenen menys classe, interins, eh? si tenen menys, menys capacitats de gestionar el seu temps, no, tindran més dificultats. Un, no, però fixi's una altra cosa, és que això també és important, això que està dient vostè. Si estem plantejant aquesta reducció de condicions laborals de tota la gent de la funció pública, que són més de 200.000 persones mm -hmm. que depenen de la Generalitat, comptades totes, si estem plantejant això, és per intentar que el mínim de gent possible, el mínim mínimòrum, perdin la seva feina. Uh -huh. Perquè l'altra manera de fer-ho seria dir, mira, escolta'm, doncs, eh, si s'obre gent a l'administració, els anem simplement a treure. Això seria més gent a la Això deixar més gent a l'atur. i això és molt pitjor que reduir una mica les condicions laborals de la gent que ja tenen la feina. Uh -huh. Aquest país té una assignatura pendent, però no només a la funció pública, que és repartir la feina d'una manera més equitativa. Uh -huh. Itàlia no està millor que Espanya. No està millor que Espanya. I la Lombardia no està millor que Catalunya. Però a Itàlia tenen un 10% d'atur i a Catalunya tenim un 19 i a Espanya tenen un 21. Mm -hmm. I no estan pas millor ells que nosaltres. Llavors, què passa aquí? Doncs que aquests països reparteixen la feina que tenen d'una manera més justa i més equitativa. I no fan la gent. Tenen feina per un costat i els que no la tenen per un altre amb un divorci total dintre de la societat. Doncs això també s'ha d'aplicar en els àmbits privats. President... Jo, en aquest sentit, doncs, home, crec que dintre de la Generalitat podem donar un cert exemple. Anem a veure un, un d'aquests esculls que es trobarà, que és pactar els pressupostos del 2012. Sembla sí, que aquesta setmana hem viscut per primera vegada això de la geometria variable, perquè vostè des que el va investir president al PSC amb aquells acords, amb el PSC ja, ja no han fet res més. I sembla que aquesta setmana hem vist alguns gestos. Mm. A vostè no li arribaran els 1.450 milions de fons de competitivitat abans d'hora, perquè tot i que el PP va votar, ara ja li ha dit que se n'oblidi. <coughs> Suposo que, que aquesta és una constatació de d'això que deia que se sent sol, suposo, no? perquè quan li prometen una cosa un dia, després de les eleccions li diuen la contrària. Uh, la, la disposició adicional tercera dels 750 milions de l'Estatut, aquests, no sembla que hagin d'arribar. Tots aquests sacrificis, i pot ser que incomplim el dèficit, al final. No? Uh, però per pactar uns pressupostos per Catalunya pels propers 4 propers anys, també el seu soci serà el Partit Popular? Mira, jo tornaré a fer el que he fet el 2011 i crec que és la meva, la meva feina que en aquest sentit, no? i en qualsevol cas la, la manera que m'agrada fer-la. Jo intentaré que aquests pressupostos de 2012, que són molt complicats i molt durs, i que són un, un camí de sacrifici i d'exigència, ho són, jo no ho amago pas, no? que tenen un objectiu, eh? que és sanejar quan abans millor aquests deutes que portem a sobre, que ens els hem de treure de sobre el més ràpidament possible, per poder tornar a actuar amb totes les conseqüències, això jo oferiré pactar ho pactar-ho a tots els altres partits, o a pràcticament tots. Eh, si m'apura molt home, amb iniciativa, no ho puc plantejar perquè sé que la resposta és no i punt i final. D'acord, ja ho entenc, no? Ara, jo, de la mateixa manera que el PP ens ha ajudat aquest any 2011 a tirar endavant aquests pressupostos durs a Catalunya, doncs, com vostè comprendrà, si m'han ajudat el 2011, no els deixaré de banda el 2012, perquè això seria incongruent per part meva, incoherent, no? I a més a més seria... Perdoni, l'acaben de deixar de banda vostè dient que van votar al Congrés perquè li tornessin els 1.450 milions i ara han dit que no els hi pagaran. No, ho dic no, per constatar això que això fixis. de deixar de banda... Sí, però fixi's una cosa, això ho va dir un diputat del PP a Catalunya, això que vostè diu, però després la senyora Sánchez Camacho va dir que això no era així i que es plantejaven i fins i tot han sortit algunes informacions, que no només per Catalunya, sinó per algun altre autonomia de l'estat espanyol, aquest fons de competitivitat famós es pugui avançar a l'any 2012. Jo no sé si ho faran o no, però vull dir que en aquest moment no està decidit ni sí ni no en aquest cas concret. No? Però jo el que li deia és, home, si el PP ens ha ajudat el 2011 a tirar endavant uns pressupostos molt complicats i els de més ens van girar l'esquena, perquè era difícil posar-se al costat del govern per fer això, era difícil, no era popular això, eh? doncs, eh, doncs jo ara he de procurar... Vaja, el que no puc fer és dir-li al PP mirar ni en parlarem amb vosaltres. Això no ho faré. Això no és seriós. Eh? Però, a més a més, de parlar-ne amb el PP, jo demanaré a Esquerra Republicana que s'hi sumin i li demanaré al PSC que s'hi sumin. Com vaig fer el 2011? Ara, vostè ha d'entendre una cosa, que és que jo ho puc demanar. Ens hi podem posar bé, els hi podem fer entendre que eh, sa, és, és bo pel país, etcètera, etcètera. Però el que no els puc és obligar a dir que sí. Són molt lliures de dir que sí o de dir que no. I si prepareixen dir que no, perquè políticament o des d'un punt de vista de partit, els més més còmode no haver-se de mullar amb una cosa tan complicada com aquesta, doncs jo he de tirar endavant igualment. Sí, Però allò fem. que dèiem de que Catalunya ha de ser un bon exemple. No? Uh, el Partit Popular, uh, que ara té majoria absoluta a Madrid i amb qui vostè ha de pactar aquest pacte fiscal o ha d'intentar aconseguir-ho com a mínim, um, veuria amb bons ulls que vostè pactés els pressupostos del 2012 amb Esquerra Republicana? Vostè està lligat a mans i peus, president? Pot governar? Clar, que puc governar, no ho estic demostrant. Sí, però en realitat eh, se sent que té mans lliures per fer la geometria variable Mirei, que va dir que faria. Eh, em falta una cosa, em falta una cosa en aquest moment, això ja, ja, ja és ben evident, no? Em falta, doncs, eh, igual que el senyor Rajoy té la seva majoria absoluta a Madrid i no depèn de ningú, doncs eh, a nosaltres ens falta això. Però aquesta és una dada del problema. Això és perquè el poble de Catalunya va votar fa un any enrere d'aquesta manera i el poble en aquest sentit doncs, eh, els catalans van decidir això i jo això a hores d'ara no ho puc canviar potser sí que en aquest moment hi ha gent a Catalunya que diu home, davant d'una majoria absoluta del PP potser haver tingut en aquí un govern que no hagués d'estar tot el dia intentant pactar per aquí, pactar per allà, etc. i altra gent pot dir a Catalunya doncs mira, ja els hi va bé perquè així és el govern doncs serà un govern més dialogant serà un govern que haurà de buscar més el pacte més l'acord, etc. Són les condicions que hi ha mentre no hi hagi unes altres eleccions a Catalunya hem de treballar amb aquesta situació. I en aquesta situació el govern s'ha d'espavilar i el govern ha d'intentar teixir les màximes complicitats possibles. Requereix una cosa tot això, requereix una cosa, que no és fàcil, eh? que és prendre consciència d'una vegada per totes de la situació en la que estem. Quan abans prenguem consciència de la situació tots plegats, abans ens en sortim. Perquè això de pensar-se que estem en un altre món que no correspon al món real és molt bonic, però com que no és real, doncs acaba significant que et vas estrellant contra la paret. Sí. I eh, hi ha molta gent que es pensa que poc temps tornarem a com estàvem el 2006 i el 2005, quan es lligaven els gossos amb etc etcètera. etcètera. No hi tornarem en aquell escenari. Tot això és diferent i serà diferent. La Unió Europea, mm. abans d'entrar aquí al plató, vostè ja ho comentava, mm. no? el senyor Sarkozy ja ha sortit avui, el president que ha de França, s'ha de refundar el... la Unió Europea, però és, que és evident si, si Europa en aquest moment, aquests darrers mesos, està fent el ridícul més espantós perquè els deures que ha de fer Europa, que és estabilitzar el, el, el continent, estabilitzar la zona d'euro, donar credibilitat a la moneda, que hi hagi liquiditat, que els bancs i les caixes i el sistema financer puguin tornar a donar una mica de crèdit a l'economia productiva. Tot això no ho estan fent. Però, perdoni, I per tant, evidentment que les coses seran molt diferents. No? Abans parlava de la credibilitat dels polítics, de complir promeses, de, de que la gent se'l cregui, i vostè fa un esforç per explicar-se que la gent se'l cregui. No? Però es plantegen que tenint una majoria silenciosa, deixin-m'ho dir, en les, utilitzant la seva mateixa expressió, eh? vostès el van, els van votar a les últimes eleccions un 18,8% dels cens, una majoria silenciosa d'un 32% de gent que es queda a casa, que no va votar, que, que quan li pregunten al CEO diu que, que la política és la seva tercera preocupació després de l'atur mm -hmm. i de la situació econòmica. Mm -hmm. Vostès, els partits polítics, eh, i li ho dic en referència a una llei electoral sempre esperada i mai tinguda, i, i em dirà ara mm -hmm. que, que la tindrem en aquesta legislatura, però Uh, no es plantegen que tenen un problema de representativitat, perquè la majoria silenciosa no és el 80%. És un 18,8% els que els van votar vostès. Hi ha molta gent que es queda a casa. Ja, però, pot... escolti'm, però a veure si ens entenem. A veure, a veure. Uh, que vagin a votar Convergència i Unió serà aquest percentatge que diu vostè. Uh -huh. Però que van anar a votar no van Més, ser 18,8%. Però un 32% va ser? Si es va, va quedar 32, a casa. Però, Més el vot en blanc, president, que, d acord. D acord. que cada any... Molt posé, bé, ja molt, ja ho ve, sap. molt bé, d'acord, però... Però aleshores, eh, jo tampoc acabo d'entendre... No, no és una crítica, eh, que consti, eh, però és una... És, no és una, una pregunta, eh? Una per si reflexió alta, és una reflexió en veu alta, que jo també li vull fer. Per què sempre ens fixem amb en el 32% i no amb el 68%? És que sap què passa? Que hauria d'anar a votar que el 68 tothom, és No, tothom no hi va mai a votar. Uf. El president dels Estats Units, que és la persona més sí, poderosa sí, del món, sí, sí, a sí. vegades surt amb menys mm. del 50% dels vots. I és la persona més poderosa del món en aquest moment i l'altra persona més poderosa del món, que és el president de la Xina, doncs eh, mm, ni així. No, parla, eh? no cal, no, així. no li cal perquè no els no, permet. Escolti'm, no, no, vull dir que esclar, sempre ens fixem en el 30 o el 32, que són la gent que es queden a casa, que que no dic que sigui culpa seva o que potser són gent desencisada o gent que està desesperada o gent que no creu en la política, tot el que vostè vulgui. Però home, també tenim dret a fixar-nos en la gent que està eh, bregant cada dia. Eh? Mm -hmm, aquests els hem de valorar perquè aquests són els que fan anar en, en endavant el país. Eh? Però la llei electoral se Son la planteja aquests, o no? Sí, dona, aquesta sí, però la llei electoral no ho resoldrà tot, eh? La llei sí, electoral no ho resoldrà tot. Jo espero poder-la tenir en aquesta legislatura, espero, i li hem fet un oferiment molt eh, clar, molt ferm, en el Partit Socialista, que és el segon partit del Parlament de Catalunya, per arribar a un acord primer amb ells i després negociar amb els altres per arribar a un acord amb tots els altres partits polítics. I jo faré eh, tots els gestos doncs, possibles per intentar arribar a aquest acord. Però també previnc d'una cosa, no ens pensem que això és el desideratú final, eh? Canviarem la llei electoral, es podrà votar a un partit però també a les persones, per l'ordre que sigui, etc, etc, però això ja podies fer-se en el Senat, eh? Uh -huh. Això mateix de les llistes obertes sí. ja funciona pel Senat. Ja funciona, sí. I després això, doncs, eh, té el resultat que té. Que ho hem de fer, eh? estic totalment d'acord amb vostè perquè és una millora de qualitat democràtica i per tant estic eh, molt compromès a tirar endavant en aquesta línia. Però al final no és només això, no és un problema només de llei electoral. És un problema, primer, de que tots els països a nivell d'abstenció hi és, això és, forma part de la democràcia, hi ha gent que simplement no se sent eh, ben identificada amb el sistema, o gent que considera doncs, que no té per què participar i que les coses doncs, o ja van prou bé o ja van prou malament i que, per tant, es posen una mica des de la barrera. No? Però jo també vull dir això que li deia. Eh? també hem de donar valor a la gent que es mulla, a la gent que fa el pas, a la gent que fa l'esforç, a la gent que potser silenciosament entén la situació del país, a la gent que cada dia se'n va pencar, a la gent que potser no se'n va pencar perquè no té feina però que busca aquesta feina. Aquestes actituds de país eh, fermes, eh, aquestes actituds de país, deixi-m'ho dir, sanes, aquestes també les hem de valorar, perquè si no sempre ens fixem en allò que no acaba doncs, de funcionar prou bé. I ja és evident que ens hi hem de posar amb això, no? però l'altre també val. Eh? President, dues últimes preguntes. Necessito que em valori unes declaracions. Abans feia referència a l'autoritat d'Alicia Sánchez Camacho, la presidenta del Partit Popular de Catalunya. M'agradaria que em valorés aquestes declaracions. Va dir dilluns Alicia Sánchez Camacho en un programa de televisió. De la compareixença del senyor Quico Oms, al Parlament de Catalunya sobre la televisió, hi ha diverses coses en què coincideixo perquè el Partit Popular els hi ha demanat. Que és un pla d'ajustament de TV3, una reducció de costos de TV3 i també una reducció de canals. Per tant, això ja estava parlat amb el Partit Popular i és el que va presentar el senyor Oms en la comissió de divendres. Està pactada la llei de la Corporació no. Catalana amb el Partit Popular? No. Per tant, desmenteix... No, perquè fixi's una cosa, no és que desmenteixi la senyora Sánchez que això. Posta... Perdoni, ho diu més clar l'aigua, eh? Perdona, esperis, No, no, esperis. No, no. Si vostè em deixa respondre, veurà com l'argument que li anava a donar era era, era lògic. No? Això és el que diu la senyora Sánchez Camacho. Què va passar quan en el Consell d'Administració de la Corporació, en aquesta que estem, va votar fa poques hores el projecte de pressupost de l'any que ve? Què va, passar? Sí, què va passar? Que van aprovar uns pressupostos que va elaborar l'equip directiu d'aquesta casa sí? amb una retallada, lògicament, Correcte. que és la que vostès van aplicar, i que afecta, lògicament... Hi ha en Consell d'Administració, a part del Partit Popular? Tots els partits que no que no hauria de ser segons la llei, però així és. Qui hi ha? tots els partits? Uh -huh. Es va votar per unanimitat. Sí. Però Llavors, quin la pregunta no me les... la contesta. Sí, dona? La llei no, de contesto de la contesto corporació... per la via dels fets. No. no. Esclar, eh? Una cosa és que s'aprovi un pressupost que recull naturalment sí, eh? l'aportació pública que la Generalitat dona només faltaria. És no, la no nostra faltaria. obligació. El gent en el Consell d'Administració pot votar a favor o pot votar en contra, no estan obligats a votar a favor altres vegades no el deuen a favor tots President, els President, no m'ha deixat ni acabar la pregunta. La llei de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals està pactada amb el Partit Popular? Li he dit Compte. que no, jo ja li dit no. abans. No, dona, però si vostè m'ho va preguntant i jo li vaig dient que no i m'ho torno a preguntar... Eh, no sé per què vostè parla a dels pressupostos. No, dona, com? jo li he dit no, li torno a dir no i si m'ho pot una tercera vegada li no. no eh? Però després li dic, quan es va anunciar que també aquesta casa, com ha fet aquest any 2011 per cert, jo ja els hi reconec, eh? 50 milions. Sí, com ha fet aquest any 2011, també aquesta casa, de la mateixa manera que s'està ajustant la sanitat deu ser un servei essencial en aquest país, no? Uh -huh. L'ensenyament també deu ser un servei sí, senyor, essencial, no? Les residències de gent sí, gran sí. són un servei essencial, sí. tractar els discapacitats és un servei essencial, lluitar contra la pobresa és un servei essencial. Naturalment. Doncs si tot això, poc o molt, poc o molt ha quedat afectat, en aquí, en aquesta casa, vostès saben que això no en poden quedar al marge. Pel 2011, senyora Terribas, i ho sento molt, pel 2012. Però escolti, que no li estic discutint sí, la retallada, sí, sinó el model. Sí que s'ha discutit, sí que s'ha discutit. El model, no, president. No, s'ha discutit la retallada, perquè la retallada vostès deien que posava en qüestió el model. Sí. Eh? Vostès han dit, la retallada posa en qüestió el model. Jo els hi dic, la retallada és empipadora, a ningú li agrada fer-ne, nosaltres en aquesta casa ens sentim diguem-ne pares d'una criatura, de fa molts anys enrere, ens ha agradat veure-la com creixia, ens l'hem estimada i ens l'estimem, sabem quina funció fa en aquest país, sabem fins a quin punt és important des del punt de vista de la normalització lingüística, estem orgullosos i cofois de tenir una televisió que és una televisió de referència i una televisió de qualitat. Però dic tot això perquè també ho tenim en la sanitat, en l'ensenyament, en els serveis socials i en moltes altres coses. Dit això, nosaltres els diem, escoltin, vostès han de seguir fent, que ja l'estan fent, han de seguir fent aquest esforç i presentem això que després s'ha de negociar en els pressupostos. Això no són xifres absolutament definitives. Veurem com acaba la negociació, primer, pressupostària. I segon, respecte a la llei que vostè deia, la llei està oberta a pactar-la amb el PP, amb Esquerra Republicana, amb el Partit Socialista i amb tot i quanti. Està oberta a pactar-ho amb tothom? I espero que ho podrem pactar amb molts altres partits. I serà una llei que marcarà diverses coses i, entre d'altres, marcarà una certa política d'austeritat que jo estic convençut que vostès, a més, a més com que l'estan practicant ja aquest any, i estaran també a favor de cara a aquest any 2012. Segur que sí, president. Oi que sí? President, uh, quantes vegades aquest any s'ha plantejat convocar eleccions íntimament per <laughs> resoldre aquest tema? Uh, a la majoria absoluta o no majoria absoluta? Quantes? No, cap. Cap? Cap, li dic seriosament, cap. Plantejar-me convocar eleccions, cap. Uh, si la pregunta fos, eh, uh, estic disposat a jugar-me al govern, la presidència el que calgui en un moment en què jo arribi a la conclusió de que les eleccions són necessàries, sí. Si jo no puc governar aquest país com crec que l'he de governar, perquè no tinc la majoria suficient per fer-ho, si arribo a la conclusió de que arribem amb un adzucac i totes aquestes polítiques que estem fent, doncs en barranquen, si arriben a aquesta conclusió. Si el govern espanyol ens fa la vida impossible per tot arreu, cosa que pot fer, perquè té una gran majoria. Si altres partits catalans en aquí no volen donar suport al govern en aquesta situació doncs, tan difícil de país. Si tot això passa, doncs escolti'm, jo eh, em plantejaré doncs, de convocar les eleccions, però no ho he plantejat seriosament perquè aquesta situació que li estic descrivint no ha arribat. Fins ara, almenys fins ara, he tingut la impressió que podíem, eh, que podíem anar tirant endavant i crec que ho hem fet i crec que, a més a més, quan la gent a Catalunya s'ha hagut de pronunciar democràticament, sense cap pressió, de manera secreta, anant a votar aquesta feina, poc o molt, poc o molt, l'han reconeguda. Cosa que no vol dir que jo em refiï i que amb això ja em doni per tranquil de cara a aquests propers temps. Sé que hem de treballar dur, que tot això és molt complicat, que requereix una gran dosi de coratge, però que també sé que té sortida. No? Tot això no ho fem per anar contra la paret, sinó que ho fem doncs, eh, per poder sortir del pou. Aquesta és la realitat. Que tingui molta sort, que passi un bon Igualment. Nadal, que passi un bon 2012. Igualment. Molta sort. Gràcies. A Bona vostè. nit. Bona nit.